Bones, sóc el Joan, sóc del sindicat de llogateres de Montcada i bueno, d'arrel de la pandèmia cada vegada ens estem trobant amb més casos, que està arribant molta gent al sindicat, casos de tot tipus. Sembla que només pugui arribar gent que està a l'atur o gent que ha perdut la feina, però també ens estem trobant amb molta gent que està treballant amb salaris d'entre 700 o 1.200 euros, però que tenen problemes per pagar el lloguer. I no pot ser que davant aquesta situació de gent que ha perdut ingressos o gent que ha perdut la feina, els propietaris exigeixin que hem de seguir pagant el mateix preu pels habitatges. I estem començant aquí com a sindicat, estem en contacte amb el sindicat de llogateres de Barcelona i amb altres sindicats de l'àrea del Besòs, i animem a la gent que si té problemes o que si vol participar per aquesta lluita que és comuna a tots, que d'alguna manera ens han fet pensar que és un problema individual, però tot això és arrel d'una pandèmia i és un problema col·lectiu que hem de lluitar tots, doncs que vinguin al sindicat, que es posin en contacte amb nosaltres a partir del Twitter o a partir del correu electrònic, que és sindicatmir@gmail.com, i que vinguin a parlar amb nosaltres, que els ajudarem, que tenim assessoria legal i que hem de fer d'això una lluita col·lectiva.